Quan has vingut, Arnau? Bona nit, com estàs? Bona nit, què tal? Molt bé. Pues, bueno, he vingut aquest dematí cap aquí, cap a Andorra. Molt bé. És un país que t'encanta i t'agrada, eh? Sí, la Sí, veritat que ja sí. sé. Tens cara de pau. Quan no sé com estàs a Reus, que és on vius Una tu. mica amargat. No. Una miqueta, una miqueta. Però és la vida, ja saps. Això ja saps, que aquestes diferències sempre les trobaràs. Sí, no, evidentment, sí. Què t'ha semblat? Quan feia que no venies al país? No gaire, últimament pujo bastant, Ah, potser farà sí? un mes, però la veritat que pujo bastant últimament. T'acabaràs quedant aquí a viure. Evidentment, sí. Perquè ara que tens, quants anys? 15 anys. 15 anys. Bueno, mira, Encara com tu, queda. Toni Lombarte. Molt bé. Molt bé, molt bé. Així que no has vist gaire canviat a l'Andorrica? No has vist gaire canviat el país o una mica? Molt poc. Molt poc, Sempre eh? és el mateix, quasi. Ara hi Clar. ha el casino, que és nou i que li dona una mica més de vida al país, pot ser, Clar, però tu no però... has entrat al casino, no pots entrar. Al casino no, però al restaurant sí. Amigo, clar, i ja has pujat al restaurant. Ahir va Sí. estar aquest programa el director del casino, Ostres. Ivan Armengot. Mira, No sé va qui estar, és. aquesta mateixa cadira va estar l'Ivan, Vaja. oferint accions del casino, que ha posat accions Sí, populars. ho he vist, Sí, això. i crec que hi ha una possibilitat de que gent que no resideix al país pugui obtenir, t'ho dic perquè tu com que fas negocis Sí. d'aquests una mica estranys, bueno, o que jo no entenc, que ja saps que jo no entenc, que se m'escapen, no tinc la teva capacitat ni el teu cervell, doncs que ho tinguis en compte. Ostres. Com estàs? Bé, bastant bé. Sí? Sí, Sí? últimament sí. Això m'agrada que ho diguis, eh? Sí. Que diguis bastant bé últimament, sí. Vol Sí. dir que tot va cap a la normalitat? A veure, normal, la meva vida no és normal, no? Perquè me'n vaig de viatge, a Barcelona, he estat a València fa poc, i clar, cap noi de la meva edat fa això, crec, pocs. Però almenys tu tens l'habilitat com per saber deduir que la teva vida no és normal, i amb 15 anys. No, no ho Eh? és. No ho és. Vale. Però és la vida que tu vols? Sí, la veritat Sí? que sí. No et Sí. queixes, per tant, és una vida No, no me voluntària, queixo. no és que vagis a València al port a descarregar No, gel. no, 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 Eh? faig perquè... Podria ser, podria ser. Sí. I això és gràcies al teu... A veure com ho dic, això... Si em surt, si no em surt, a la teva intel·ligència, al teu cervell, a la teva capacitat d'emprenedoria, perquè t'hem posat aquí un cartell, el Cairon, que es diu Arnau Fortuny, emprenedor. Ah, sí. M'he equivocat o no? Ens hem equivocat o Jo no? crec que no. No? No, penso que no. Emprenedor. Sí. Sense més. No cal donar més Sí, dades. tal No cal donar qual, més dades. emprenedor, sí. Vale. Ha canviat molt la teva vida des de l'última vegada que vas visitar Ràdio Valira. Bastant. La vida professional. Sí, ha canviat bastant. Anda. He passat de facturar en unes quantitats amb unes altres. Això ja Llavors... sí que em començo a perdre. Clar, el Toni Lombarte, que t'està mirant aquí i no t'ha escoltat a l'entrevista que vam fer a Ràdio Valira fa uns quants mesos, Sí. diu, he passat unes quantitats a unes altres. No sé Sí. de què m'estàs parlant ni de què vols parlar. Ja saps que jo no apreto. El negoci és, he Vale. escalat bastant. O sigui, Sí? estava, potser quan vaig vindre en una fase bastant inicial, podríem dir-ho així, perquè portava 2 o 3 mesos, des de l'agost, o Sí, clar, gaires, sí. i ara ja després de quasi, no fa un any, no? Encara queden un parell de mesos fins que sigui agost, però ha canviat bastant la situació. Dorms les hores suficients com per mantenir aquest tipus de nivell de vida perquè el negoci teu amb 15 anys et vagi bé? Sí, la No, veritat és no que tens cara de dormo... cansat, eh? No... No, dormo bastant bé. O sigui, Sí? no... Sí, i de feina tampoc és que tingui massa... Si no tens feina i et va bé el negoci, clar, la gent està dient, bueno, este chaval, què fas? Què fas? Podem parlar de què fas, què no fas? Quin és... Clar, perquè jo, si tingués un bon negoci, jo no diria de què va el negoci. No diria, no ho explicaria, ho diria, mira, tenim aquesta web si vengués un ratolí o productes informàtics. Tu m'has Clar, però parlat clar, sempre podries crear de... competència. Clar. Sí. Bueno, el meu cas és això una mica complicat, perquè jo treballo al mercat americà, o sigui, no treballo al mercat d'aquí, diguem, europeu, sí que treballo, però molt poc, llavors la meva competència és mínima. Sí que tinc competència, però el servei qualitat-preu amb la meva competència no... O sigui, la gent no... Treballes al mercat americà? Sí, la majoria de clients que tinc són americans. Quin pot ser un client teu? És que clar, tinc clients que tenen 50 anys, ja tinc de 55, ja tinc de 30, ja tinc de Són 20. particulars o empreses? No, particulars. Particulars. Particulars, sí. Eh? Vale. I que... Contesta amb el que puguis i el que vulguis, eh? Només faltaria. Sí. Què compren? Serveis Serveis. digitals, sí. Per jocs, normalment. Jocs. Sí. Compren jocs? I van a Arnau, No. un noi de Reus, a comprar un servei digital? No. Ah, no els Ells ven Arnau. compren primer una subscripció amb un programa amb el qual poden canviar la ubicació del seu dispositiu, iPhone o Mac o el que sigui. Amb això del VPN?
No. No és VPN, és un No. programa més preparat per poder canviar la ubicació i tens un joystick per poder moure't per on vulguis, pots ficar coordenades i pots manipular bastant. Ara començo a perdre, Arnau. Has d'entendre que tinc 58 anys. A veure una Sí. cosa. Tu vens serveis digitals. Sí. Vale. Que poden ser, és a dir, jo Físic puc entrar a no. una web físic? No. No, No, res, físic res. vale. S'han acabat les sabatilles i els ratolins. Correcte. Vale. Jo puc entrar a una web on puc veure aquests tipus de servei que tu ofereixes? Sí, i tant. Sí? Sí. Digue'm la web, si la vols dir. Vlservices.org. vlservices.org. Sí. ORG. Vale. I aquí, si entrem a aquesta web, què es veu? Els productes que venc. Digue'm un parell de productes. És que són com a cheats del joc, o sigui, són com a trampes, diguem-ho així. Que vens trampes, no entenc. No trampes directament, simplement és com per potenciar una conta d'un joc, pujar-la de nivell, per exemple. Potenciar un joc de nivell. Sí, Saps una què conta. passa? Saps què passa? Que és que jo no he jugat mai perquè no sé jugar. Ostres. Per tant, em parles de temes que jo desconec. Com es pot pujar al nivell d'un joc? Pues pots pujar-lo manualment tu mateix o pots pujar-lo utilitzant, diguem, programes externos, no? Que t'ajudin a fer-ho més ràpid. Això vol dir que a Europa això no té tirada i, per tant, la Té teva... tirada, Té però amb els tirada? jocs que jo treballo, no tanta, Quin potser. tipus de jocs treballes? Normalment són d'ubicació, jocs que necessites, bueno, que tu jugues físicament i que surts que vas a caminar amb el joc obert, o sigui, jugues a la vida real. No, Diguem. no, no m'estic molt perdut, Toni, No, tu. vull dir que tu surts pel carrer, diguem-ho així, i el joc va amb la teva ubicació. O sigui, per on tu te Vale, mous, vas vale. amb... Aquests jocs que tu mires a la pantalla i vas És com com un món caminant, virtual, correcte. Sí. vale. I has de, preferentment, has de matar, no? Més, o no sempre, no sé. Matar, capturar animals, bueno, Vale, bitxos, diguem-ho així, sí. I coses tu d'aquestes. vens la possibilitat que la persona que et compra el joc Sí. No, el joc no me'l compren, me'l compren un servei dintre del un joc. servei. Clar, el joc no és meu. Segueixo sense entendre, però bueno, no, Vale. Bueno, que estàs feliç. Bastant, Vale, sí. això és el que interessa, Tinc una bona entens? cartera de clients ara mateix, Sí. sí, es podria dir que sí. I tu et despertes i te'l compren i veus el teu mail, pues, diferents vendes que tu has fet o... Sí, no, a través d'una aplicació Discord, que és com per crear comunitats de jugadors i coses d'aquestes. A través d'una aplicació Discord. Sí. Això és això que serveix per parlar entre... Sí, serveix per parlar, crear comunitats, pots parlar en privat, amb dues persones, pots fer Sí, grups, pots sí. parlar per veu, pots fer moltes coses, videotrucades. On està el límit d'això? Perquè clar... No té límits, o sigui, tu pots fer moltes coses a través d'una plataforma com aquesta. Però quina plataforma? Discord. Discord. Ah, Sí, vale, pots crear sí. moltes comunitats, pots fer bastantes coses. I guanyar diners. Sí, clar, depèn de com ho orientis. Pots fer una comunitat per jugadors per parlar un rato, per compartir coses, clar, pots fer moltes coses. I sí, la pots monetitzar, evidentment. Clar, Ara clar, s'ha de clar. tindre el copo per fer-ho. I tu saps que el tens. Com a mínim tens la consciència Jo ho de he que... aconseguit una mica, la Una veritat, mica? Quants, perquè... a veure, Arnau, quants nens... Perdona, quants adolescents de 15 anys fan el que tu fas? Pot ser Tens algun al constància, món. sí? Tens Te constància? diria que als Estats Units pot ser bastants més. Ah, sí? Sí, perquè la mentalitat d'ahir és bastant diferent i m'han parlat de que ahir la gent no per l'edat, poden ser més madurs a cortes edats com la meva, per exemple. Clar. I el Llavors, teu dia a dia... bueno, és bastant simple. Sí? No, sí, la veritat que sí. M'aixeco, vaig a esmorzar, Sí? no sol fer gaire cosa, marxo a dinar directament ja. Vas al col·le? No. Quan no vas al... No. Total, ja està. Aquest any ho he decidit deixar, de fet, perquè ja vaig veure una situació que no era la meva, la que me corresponia aguantar i vaig dir fora. Tu em vas dir, no fa molt, Sí. que vas aprendre anglès sense Sí. anar a cap tipus d'acadèmia No, d'anglès. a través del traductor, de parlar amb gent anglesa, a través d'aplicacions de missatgeria com és Discord, o sigui, no parlant-ho per trucada ni per veu, però sí per traductors i coses d'aquestes. I amb això ja tires i vas Sí, sobrat. vaig bastant sobrat amb aquest tema. No he tingut Què estem fent moltes. aquí, Toni Lombardi? Què estem fent aquí? Marxem, marxem. Arnau, et quedes amb el programa. Ostres, tu. Ostres, ostres. Sí, no, he après bastant, no? Com vendre, com fer ventes, com oferir, com intentar jugar amb els preus a vegades, no? Perquè tinc clients que fan comandes de 2.000 euros, diguem-ho així. I clar, jo això
de intentar negociar perquè vagi fer-li regals o perquè quedi Clar. bé, clar, no li diré és esto, esto. Clar. Però al final és com quan jo vaig a una joieria i me ven un rellotge de 1.500 euros, a mi Sí. me fica una copa de cava i tot el show, no? Perquè Clar, jo ho clar. compri. Sí, Jo sí, al meu sí. client no li puc fer un show. Que a mi el que faig és normalment li dic, te faig aquest regal, l'altre, un descompte, un bonus, la teva pròxima compra tal, i ja està. I així anem jugant. Tu, en principi, el que aportes és que, de forma gairebé majoritària, Arnau, tu que vas creixent de forma exponencial al món dels negocis del segle XXI, les botigues físiques no et fan falta, no? O sí? Jo les mantindria, la veritat. Sí? Jo les mantindria. Sí que pot ser, no hi haurà una dependenta, o sigui, Sí. passades una targeta, un braçalet o alguna cosa, i Sí, ja sí, és com que sí. se te quedarà tot marcat, o tu mateix te cobraràs, coses d'aquestes. Com que jo mateix em cobraré? Que passaràs per allí, veuràs un ordinador, posaràs el que has comprat, segurament hi haurà càmeres de vigilància, no, No, clar, evidentment, sempre hi haurà seguretat per davant, sí. passaràs un braçalet o alguna cosa, una pulsera, Sí. i automàticament se te cobrarà. O sigui, Acabarem pagant amb el dit? Tu penses que... Perquè això de les amb targetes... el dit pots Oh. l'autentificació quan per O els utilitzar un ulls, pagament. o els ulls. Sí, també podria ser. No és que sí? Sí. De fet, en alguns països ja passa això de la huella. O sigui, en Sí, vez de ficar no? el PIN en el caixer, el que fiques és ficar la huella. I ja està. Sí. I a més que t'ho portin a casa... Sí, això també. Bueno, aquí passa, coneixes el servei City Sherpa? No, no el conec. És el que és un missatger de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya, aquí es diu City Sherpa. Té un nom una mica còmic, Sherpa, però que t'ho porten a casa, tal qual. Sí. Està No, força bé. hi ha bastants serveis cada vegada. És com que els empleos a poc a poc van desapareixent sense que ens donem compte. No? Perquè abans a les gasolineres normalment te servien la gasolina, te la ficava Clar. una persona. Avui en dia te la fiques tu Ara ja mateix no. ja. Sí, No? sí, Li sí. fiques a la màquina la quantitat de litres o jo vas a caixa, però ja és un empleo menys que ha volat. Escolta'm, i tu que treballes cada dia amb temes econòmics, el diner físic, Arnau, quin futur li veus tu? Ostres, a mi m'agradaria que es mantingués, perquè el sistema bancari és Mira, bastant, bastant xungo. això ens va dir exactament abans d'ahir l'expert en ciberseguretat que va seure aquí, el Marc, perdó, ara ho miraré, el Marc és expert en ciberseguretat. A més, les últimes setmanes hi ha hagut una mena d'intent de phishing a una entitat bancària del país i l'han hagut d'arreglar, però ens recomanava també que volia mantenir una part del diner físic. Sí, jo Tu sóc també estàs bastant partidari, convençut? no? Perquè al Sí, per final, què? quan Tan tens còmode els que era. diners en una pantalla, al final, tu no, físicament no els pots tocar, no? Sí Bueno, que... sí que els puc tocar. Aquí jo tinc Bueno, 100 euros a una botiga, a una d'això del clar, Tomorrow Bank. però en qualsevol moment poden desaparèixer. Te'ls poden bloquejar, poden passar mil coses. O pot ser demà el banc s'ha declarat en bancarrota, o sigui, poden passar milers de I coses. on estan els diners? Clar. Clar, el banc juga amb els teus diners, al final. Els bancs normals, o sigui, un banc que tingui crèdit, línia de crèdit. Hi ha bancs com és Wise, que el que fan és guarden els teus diners. O sigui, els teus propis diners els guarden al 100%, no concedeixen crèdits amb els teus diners. Però els bancs normals, sí, sí que ho fan. Juguen amb els diners de la gent, al final. Llavors, jo als bancs els hi tinc una mica de tírria, perquè me van bloquejar 1.800 euros Perdón, perdón. a Correos Prepago, que és una entitat, no és un banc perquè no tenen llicència bancària, i me van bloquejar els 1.800 euros allí Però també. tenen dret una entitat És que clar, bancària. aquí està, Tenen dret a dir, això bloquejat. aquí és on jo és per lo Que... que no estic en favor, no? Perquè al final amb els diners electrònics sí que tens algunes coses en contra, a favor i en contra. A favor tens, bueno, és més difícil robar amb una persona, és més difícil que t'estafin, perquè truques al banc i li dius, escucha esto, no? Amb això te cobreixes una mica, si t'atraquen tampoc te poden fer gaire, estàs més segur amb els diners electrònics, però si després el propi govern te pot controlar el que fas i el que no fas, de què et Però serveix? a tu t'importa, a mi, per exemple, que a mi el govern sàpiga o qualsevol entitat superior econòmica que em sàpiga que avui he anat a fer un cafè amb llet, ja no parlo de Google, ja no parlo de Google, que ens tenen No, controladíssims. evidentment, o sigui... I jo crec que tu, crec que si no t'importa, no tenim la força suficient com per dir Google nos vigila, sabe dónde estamos, sabe que nos hemos comprado. Evidentment ho saben perquè has comprat un dispositiu de la seva marca, o Sí, sigui, sí, vulguis o no, sí, sí, saben sí. que tu has comprat aquest dispositiu, saben l'email, el número de sèrie, Tot, o tot, sigui, tot, tot, és tot. impossible, és com si compres un producte meu, jo sé el que has comprat, sé quan se t'ha entregat, jo sé, doncs amb ells passa el mateix. I al final és un software que han desenvolupat ells, llavors tenen control absolut.
No? Perquè el mòbil, el programa software, sigui iOS, sigui Android, al final el desenvolupen ells. Llavors Sí. ells ja poden fer el que Però vulguin. saben on has estat, Sí, clar. fins i tot amb qui has Te estat. poden escoltar i tot, crec. Això sí, vas veient de tant en Perquè a tant tutorials vegades, si instal·lats, es parles poden un... bloquejar, eh? Això de Sí. bloquejar segons quines accions de Google, és a dir que vigilats estem i estarem sempre. Sí, Aquí tenim ja sí, quatre sí, sí. càmeres, però bueno, en principi això, ja Sí. sabem que estem vigilats perquè surt per la tele i ja està, no? Sí. Però això ho tenim. Però clar, a mi que un banc sàpiga que avui m'he comprat, que no és el cas, unes sabates o... pues sí, A veure, mira. al final al banc li dona igual, no? Perquè diu, vale, Sí, ha sí, fet un sí. gasto, però sense més, no? No arriba a cap Ja, lloc. El ja. problema és més quan vols ser lliure amb els teus diners, no? O Que són sigui, teus. clar, és que els diners al final són teus i que te vinguin i te bloquegin els diners o qualsevol cosa d'aquestes, dius, però quin món és aquest? O que un dia la targeta no et vagi, per mil coses, eh? Sí, Perquè sí, sí, sí. ja no és només que te bloquegin els diners. És que un Bueno, dia clar, s'ha de... si a tu et van bloquejar 1.800 Sí, euros, no, que ara clar. estic bloquejats de fets i cada dos per tres els truco, però bueno, l'atenció al client, diguem-ho que és nefasta. Fes dos tuits al director de... Com és això, Correus? Corres prepago, però és ML Payments. No sé què és exactament això. Ah, que És igual que, està clar, el que mirant... passa és que Correus comercialitza targetes que no són ni de la seva propietat. La propietat de les targetes és una entitat financera, però de diners electrònics. Vale. ML Payments, que és una empresa del Regne Unit. Però no, Correus Prepago comercialitza les targetes amb la seva marca, però realment no és qui les emeteix. Vale. Llavors, això està en mans d'altres departaments. Clar. Diguem-ho així. Ai, pira, que se m'ha caigut el... Escolta'm, tu què recomanes, per tant, pagar en metàl·lic, però no tot, perquè tampoc podem tenir tants bitllets. Clar, el problema del metàl·lic és els límits que hi ha. Aquí a Andorra no sé com està això, crec que està més alt que a Espanya. Però a Espanya només pots pagar 999 euros en metàl·lic. Anda, 999 euros en metàl·lic. 999, clar, bueno, 1.000, diguem-ho així, no? Bueno, però tampoc compres gairebé cada dia coses que valguin més de 1.000 Clar, però euros, si eh? te'n vols anar de viatge o qualsevol cosa amb diners negres, més complicat. Bueno, Diners negres, ja. metàl·lic. Metàl·lic, Surti d'on metàl·lic. surti, Entenc. Sí, metàl·lic. clar. Que només faltaria no poder tenir diners en metàl·lic. No tenir Sí. per què ser en B. No, només No, faltaria. poden sortir Faltaria. de I moltes. diners virtuals, diners... és a dir, la teva targeta... Sí. Ja que de moment, aquest programa no està patrocinat per cap banc, de moment sí que et dono carta verda per dir quina és la teva targeta virtual per fer pagaments tipus PayPal, és a dir, que puguis fer... Jo tinc PayPal, tinc una compte en PayPal, tinc una I compte en pagues Revolut. una cervesa, un Colacao, un bocata Sí, amb PayPal? sí, Ah, sí, sí? sí. Bueno, tinc una targeta, te la podria ensenyar si vols. No, no cal. No. Una És... targeta física. Sí, Sí? de I amb PayPal. això... Ah, no sabia que existia això. És per empreses només. Ja estamos, no puc accedir. Vale. Personals no deixen. No deixen. No, només és per empreses. Jo la tinc d'això. Clar. A veure, a mi em fa un servei molt bo perquè PayPal al final és bastant segur en tema de disputes. O sigui, si fas un pagament, jo que sé, compres unes sabates, diguem-ho així, per internet Sí. i no t'arriba per qualsevol cosa, sigui No el que t'arriba. sigui. Tu a PayPal li dius no he recibido el artículo i s'obre una disputa que no tarda gaires dies en aclarir-se. Que a mi t'obres una disputa amb un banc de línia Mastercard, Visa, el que sigui, i 90 dies de disputa fins que no s'ha resolt. Sí que és veritat que te solen fer una devolució temporal dels diners, però 90 dies per resoldre una Sí, disputa és és exagerat. massa. I És exagerat. habitualment, allà si m'equivoco això, o no, PayPal està relacionat amb una conta bancària És o no indirectament, no ho necessàriament? és. O No ho és. sigui, és una compte de diners electrònics, Sí. però al no donar-te un IBAN, realment no és una compte bancària. Sí que diuen que ells mateixos diuen actuar com un banc, però al final no ho és. És com una moneda digital. I qui controla PayPal? De qui és? Pues és Perquè un d'una dia, de la mateixa empresa... forma que tu m'has dit, no, un dia vas a pagar una aplicació, que jo tinc aquesta que es diu Verse, vas a pagar Ah, sí, la conec. i desapareix. A veure, PayPal en aquest tema no s'hi fiquen gaire, només si reps diners a lo bèstia, o sigui, reps Vale. de cop 10.000 i demà 10.000 més, llavors sí que te diran què passa aquí, però PayPal no és una aplicació que s'hi fiqui gaire en aquests temes, perquè al final te podria dir que és més lliure, sí que els bancs normals donen bastanta llibertat, eh? No, Sí. no te bloquegen per qualsevol tonteria, però Vale, sí. PayPal és bastant transparent, o sigui, sí que hi ha retencions de diners quan ets un comprador nou. Ah, per Bueno, no, un què? venedor nou, perdona, t'ho he Amb dit al venedor revés. nou. Clar,
quan tu comences a vendre a través d'ells, Sí. per seguretat, per disputes i tot el tema, Sí. te retenen els diners 21 dies o fins que has marcat que els has entregat. Fins que els hagis entregat. Tu marques, no? Com que ho has enviat i llavors ells te donen els teus diners. És com una mesura de seguretat que tenen per evitar Sí. disputes i històries Vale. d'aquestes. Per tant, pagues amb targeta de PayPal perquè ets Sí. empresa i qualsevol usuari que ens estigui veient que Sí. no tingui empresa pot pagar amb la targeta, amb l'aplicació de PayPal, no ho No, saps. no, No, ah, no pot no, pagar. a no ser que l'establiment ho accepti, Vale. però amb targeta com coneixem de normal, targeta o efectiu, no, I no. aleshores, què recomanes? Si no tens diners o no t'agrada tenir diners, perquè els diners al final van de la teva mà a la meva, de la Sí, meva a la no, de Toni. els diners passen per tot, és el més fastigós que hi ha al És que final, és perquè així. passa per tot un munt de mans, És per un així, munt de és llocs així, és i així. toca a tothom, els Sí, diners metàl·lics. sí. Però sí que te donen llibertat. O sigui, ningú sap el que fas realment. Tu vas al caixer, treus, no sé, t'has de gastar 200 euros en compres, vas al Sí, caixer, sí. treus 200 i I el adiós. banc mai sabrà el que has fet. Només tindran la transacció de que tu has retirat aquests teus Sí, diners. Ja clar, està està. clar, està clar, està Aquí clar. s'ha quedat. O sigui, no saben res més. Bueno, però si Llavors... tampoc fas cap cosa delictiva, no... No, no, no. Al final No... és bastant independent. A mi el que no m'agrada de l'efectiu és quan me tornen monedes i... Ja, Ah, no, clar, no, te vas clar. carregant ahir de monedes Clar, i... sí, està Llavors, per a així. mi aquest tema, per això jo no utilitzo l'efectiu ja. De fet, l'utilitzava bastant, però ara ja no l'he deixat d'utilitzar bastant. Vale. I aleshores, amb què recomanes pagar? Sigui a Andorra, sigui a Espanya, sigui a França. A veure, clar, si el que vols és una compte de diners electrònics, així, diguem-ho, que no estigui relacionat, amb, que sigui de l'espai europeu, però que Sí. sigui... Jo utilitzo Revolut, per això. Revolt. Revolut. Què tal està això? Molt bé, Què la és com veritat. PayPal? No, perquè és un banc amb número de compte. Has de tenir un número de Passes, compte. sí, I de on està això? A Lituània. quin país? Lituània. Tenen, bueno, Lituània. tenen la llicència bancària de Lituània, però realment són una empresa que era de Regne Unit. Però amb el Brexit van agafar llicència de Lituània. I ara estan a Lituània. I tu estàs segur de que algun dia no tindràs els teus diners, obriràs De Revolt fet, i tindràs zero? em va passar que me van Home, fer... bueno. Tenia, bueno, una quantitat, 2.000 i pico, Vale. i un dia vaig intentar gastar-los i no va ser possible. Vaig començar a mirar i m'havien restringit la compte per no sé què, per una història. Sí, bueno. Me vaig cabrejar molt perquè no sé Hombre, si ho volia treure jo. eren els teus diners. Clar, són els meus diners al final. I el que vaig fer va ser el que m'has dit. Vaig ficar al Twitter a ficar que eren uns estafadors, uns lladres, i a l'Instagram també, i no sé què va passar, que en 2 hores ja està obert. O sigui, però 2 hores abans m'havien dit que tardarien, no sé si 16 dies, perquè tenien que enviar la informació a un departament, no sé què, un jaleo, Revolt. Revolut. Però el Aleshores, segueixo utilitzant i bé, eh? O sí, sigui, va ser sí. una pilladilla i I es pot pagar amb el de... mòbil. Sí, una targeta. Pots tindre inclús targetes de metall, d'alumini. Jo, quanto menos, mejor. És a dir, si puc pagar amb el mòbil, millor, i Sí, és més durant el còmode, la rellotge, veritat. eh? Sí, Sí, eh? és més Fora. còmode amb el mòbil, jo, la veritat. Tinc les targetes, però amb el mòbil és més fàcil perquè el passes i fora. Revolt i PayPal. I, No, clar, tinc BBVA, tinc la Caixa, Morgan clar. Chase, que això és dels Estats Units, Sí. bastants bancs. Però, bueno, el BBVA a mi mai m'ha donat problemes. És raro, però mai m'ha donat Mai. problemes. Bueno, bon senyal, bon senyal. I Sí. algun banc d'Andorra tindràs? Ah, bueno, clar, que no ets major d'edat, per tant no No, pots obrir no, compte. no tinc compte aquí. La intenció és que sí. Sí, la intenció és que sí. Estaran contents, eh? Els amics Bueno, tinc un amic que... de Crean, de Sí, Morabanc no, i Morabanc, jo de... vull Morabanc. Vols Morabanc? Sí, perquè ja tinc Sabadell aquí a Espanya. Ah, vale. Bueno, aquí ja no és Ja no... Sabadell, Bueno, l'han se però l'han fet se d'ells. l'han menjat, sí, se l'han Eh? menjat, Sí, diguem-ho així. sí, sí, sí. Sí. Bueno, una bona operació. Bueno, Sabadell no m'ha desagradat, sí que té comissions una mica bèsties, però bueno. Sí. Te saps tot, tens un Excel al teu cap Sí. que es controla perfectament el que ha Sí, fet te cada podria banc, dir eh? perfectament que la Caixa és el banc més restrictiu a l'hora d'ingressos anòmals, diguem-ho així. Què vol dir restrictiu? Que és un banc que et saltaria ràpid si comença a veure coses rares. Que salta fàcil. O sigui, el departament de blanqueig de capitals que tenen salta ràpid. En canvi, BBVA, no. Vale. Santander ja és tema a part, més o menys. Sí. Carai, és tremendo això, és tremendo, eh? Bueno, Sí. pels que habitualment... Què més em falta? Perquè ja estem a punt de conversar amb la segona protagonista del dia d'avui. Què més em falta? Què vols dir? Perquè se'ns acaben els minuts, Hernán, no sé Ostres, no tens... sé què dir. Eh? No saps què No dir. sé què dir. Senyal que estàs tranquil, senyal que estàs Sí, tranquil. sí, sí. Eh? Molt bé, molt bé. Celebro que estiguis millor que quan vas venir. Sí. Quan vas venir, jo crec que va ser al mes de gener, és possible?
Abans, Abans de gener, novembre, novembre de l'any passat, sí, eh? diria que el Per tant, novembre. han passat més de mig any, Sí. veig més tranquil, has crescut en alçada, t'ho dic ara, i també jo, al ser més gran, m'he fet petit, Ah. això passa, ja m'ho diràs quan tinguis prop dels 60. T'anava a dir el que necessitis, no, segurament seré jo el que necessitaré més coses de tu i orientació per dir-te, Arnau, m'ha passat això i no ho sé. Però bueno, m'agrada que hagis... Això que sembla una mica malament i que pot sonar malament, m'agrada que hagis deixat l'escola perquè ha estat una decisió a consciència i per part teva Complicada, però. complicada, Clar, perquè dius, me la jugo a córrer pel meu propi camí o m'atrec un títol i tinc lo mínim assegurat, perquè clar, al final és lo Però de què mínim. et servirà tenir un títol És que clar, jo al final les notes ho veig i dic, tens una nota, molt bé, però què porta realment? No, potser tens, vals el triple que el que la nota diu, Que et no? diguin Perquè... ara llenguatge, 6,5. I dirà, Clar, pues, és i que què? no sé, jo és un sistema que no m'agrada, el sistema aquest educatiu que hi ha. De fet, jo no l'he seguit quasi mai, ja sempre l'he tingut una mica de tírria, Sí. però ara ja m'he desconnectat totalment. Sí que ells m'animen a seguir anant, m'han sortit dient coses molt rares, Sí, però sí, bueno, sí. això Bueno, coses de ja... la vida. Sí. Arnau, gràcies per visitar-nos. Això és casa teva, això i el pis de dalt, Ràdio Valira. Sí. Sempre es diu, qualsevol cosa que pugui fer, ja t'ho he dit, no sé què puc assessorar-te perquè sempre serà al revés. Però aquí No, estem, bueno, eh? sempre se treu alguna cosa, Un sí. dia hem de fer converses físiques i presencials, no per Zoom, i t'explicaré Sí. les meves propostes i idees professionals. Sí, seria Perquè em diguis, interessant. Sergi, no fiquis amb això que fracassaràs. Segur, segur que ho saps. No, al final, Eh? si no t'hi llances, tampoc se Ja. pot S'ha saber. de provar, s'ha de provar. Correcte, no. Arnau, mil gràcies per venir a la vida. Pues ja... Celebro que la teva sigui bona. Sí, bastant bona. I una de les coses que jo més em fixo és el to vital. I tens un to vital optimista. Sí. Així que m'alegro. Gràcies, Arnau. Vinga.